Molt bones, soc en Guillem i aquest és un nou vídeo de microgestió i en aquest cas us ensenyarem a com començar amb el vostre iPhone pas per pas. En aquest cas ho farem amb aquest nou iPhone 12 que el tenim aquí, que és de color negre i de 64 GB i com veieu és un disseny que és molt diferent, és un disseny molt més pla, és un disseny que és més resistent i en aquest cas jo m'he agafat el de color negre. Recordeu que la caixa és més petita, és més primeta, aquí és més carrers perquè només ens hi ve el cable de càrrega ràpida. El carregador va a part i és un carregador que ens carrega 4 vegades més ràpid a l'iPhone de l'habitual. D'acord? És un carregador que costa 25 € i que respecte al que ja tens més vell, carrega molt més ràpid. Tu si vols pots fer servir l'antic o si vols pots agafar aquest nou que per 25 € et carregarà el telèfon en menys d'una horeta, més o menys. Deixem la caixa en un cantó, un cop ja l'hem engegat, ens diu hola, li posem la llengua, català, en aquest cas li diem inici ràpid, li seleccionem la xarxa wifi que volem, en aquest cas jo li selecciono aquesta, això tarda uns minutets, vull dir, activar l'iPhone més o menys tarda uns 10 minutets, més o menys, no tarda gaire, depenent de com ho voleu fer. Hi ha diferents maneres d'iniciar l'iPhone i si, per exemple, ets nou o ja vens un altre iPhone, veureu que és bastant senzill, ara us ensenyaré. Aquí li diem si volem continuar, és el tema de les dades i privacitat, en aquest cas si vols pots llegir-ho més a baix, el tema de la privacitat, i aquí ve una cosa que és bastant interessant, que és el tema del Face ID. Recordeu que si vens d'un iPhone 6, 7 o 8, el botonet Home ja no hi és, tot va per gestos i la manera de verificar és o bé mitjançant el codi en pantalla o bé amb la cara. És graciós perquè aquí a vegades tots ens hem liat una mica perquè, clar, ens hem de guiar per aquest sensor que hi ha aquí davant, que és el que ens llegeix la cara. En aquest cas li donem a continuar i el que hem de fer bàsicament és col·locar la cara en el marc i girar fent un cercle. No hem de fer res més, que hi ha gent que mira amunt, mira avall, mira a la dreta i es fa un lío. En aquest cas simplement és enquadrar la cara, ara veureu, enquadrem la cara, així d'aquesta manera, i girem, fem una volta i ja està, i ja ho tenim, és tot això. Després tenim les opcions del codi. Jo en aquest cas recomano posar un codi més que una paraula i números. Pots ficar o bé 6 números o 4. Si vols, en aquest cas sempre ens ve de sèrie 6 números, però si vas a opcions de codi li pots dir 4 dígits. Jo en aquest cas li poso el meu. Aquí ve l'opció que us havia dit abans, que bàsicament és la de restaurar amb una còpia a l'iCloud, restaurar des d'un Mac o PC, des de l'aplicació d'iTunes. Després pots, si no, ficar els dos iPhones un cantó a l'altre i tu passarà per Bluetooth. Cuidado que això tarda bastanta estona. I després hi ha l'opció de traslladar des d'un telèfon Android, si és que vens del lado oscuro. I com es fa? Has d'instal·lar-te l'aplicació Move to iOS, que surten aquí. L'aplicació Move to iOS el que fa és que mitjançant aquesta aplicació i amb un codi que et dona l'iPhone, doncs tu bàsicament el que fas és instal·lar-la en el teu Android i llavors pots transferir contactes, fotos, vídeos i calendaris, però no pots passar-hi res més, ni aplicacions, ni configuracions, ni res, perquè com que són dos sistemes diferents, tenen dos núvols diferents també. En aquest cas, com que és a demostració, li posarem no transferir ni apps ni dades, i aquí ens demana després la ID. La ID com funciona? La ID bàsicament és això que us havia comentat alguna vegada en algun vídeo. La ID és la teva compte en l'ecosistema d'Apple, és la teva identitat. De la mateixa manera que Facebook i Instagram no et crees un correu, sinó que els dones un correu per entrar i després la contrasenya, això funciona igual. Per què és important que la posis? Perquè aquí tu pots gestionar el tema de l'ID d'Apple, el tema del núvol, el tema de... Pots gestionar els teus dispositius, si t'han robat el telèfon doncs pots buscar-los i després també el tema de l'emmagatzematge en el núvol, que sempre ens venen 5 GB, que després tu si vols pots ampliar i aquí en el núvol hi pots guardar-hi la teva informació per si algun dia perds un iPhone, perds l'iPhone, perds el Mac o el que sigui, que la informació la tinguis en el núvol. En aquest cas jo li posaré la meva, li donem a següent i en aquest cas ens envia un codi de verificació que és un codi de verificació temporal. És només per ara, per la configuració que estem fent ara. La rebrem normalment als nostres dispositius, jo l'he rebut en el meu Apple Watch, per exemple, li donem a permetre i ens dona un codi. És un codi de 6 números que només ens l'hem d'apuntar a l'iPhone. El posem, verifica la nostra identitat i ja està. I ja podem entrar directament si venim des d'un iCloud que ja teníem o si l'has de configurar nou també t'ho demanaran, ja veuràs. Li donem a acceptar termes i condicions. En aquest cas li posaré configuració express. La configuració express bàsicament el que ens farà és que si venim d'una altra ID doncs ens ho farà ràpid. Mantenir l'iPhone actualitzat. I ara aquí el que ens demana és si li volem afegir la visa, que això és opcional, òbviament. Això és més que res per descarregar-te aplicacions, per afegir
per al tema de l'espai en el núvol, vull dir, això ja és opcional, li donem a configurar més tard. En aquest cas, després també tenim l'opció de la Siri. El que ens dona és la capacitat de demanar-li coses a l'iPhone simplement demanant-ho amb la veu. Li pots dir que t'encengui les llums, si és que tens bombetes intel·ligents, li pots dir que et busqui alguna cosa en concret per internet, li pots dir que et desactivi el Bluetooth, li pots dir que truqui a algú, vull dir que realment és una manera d'interactuar amb l'iPhone sense haver de tocar-li la pantalla. Perfecte. Bàsicament, l'aplicació Temps d'Ús el que ens dona és la capacitat de tenir un informe setmanal de cada setmana com funcionem amb l'iPhone, quines aplicacions són les que fem servir més, i de fet inclús es pot fer servir com una manera de bloquejar segons quines aplicacions durant un temps determinat perquè no estiguis constantment amb el telèfon, perquè hi ha vegades que avui dia no ens donem compte i passem molta estona amb el telèfon i això ens ajuda a no estar sempre a sobre del telèfon i a més també si tens algun fill o tens algun menor familiar, tens algun familiar menor que t'agradaria controlar, d'aquesta manera si té un iPhone li pots posar una sèrie de límits tant a nivell d'aplicacions com d'estona o inclús de temps d'activació del telèfon. Vull dir que està molt bé, la veritat. Li donem a continuar, d'acord? I en aquest cas ens surt la pestanya com en el vídeo del Mac. Bàsicament aquest mode el que farà és recopilar dades del nostre iPhone perquè els desenvolupadors d'Apple puguin millorar el sistema operatiu. Després hi ha de la visualització TrueTone, que la tenim activada per defecte. Jo us la recomano que li donem a continuar perquè si t'hi fixes a la que cliques aquí, els tons de la pantalla són com més blaus i fa mal a la vista i el TrueTone ens ajuda que la vista no se'ns carregui. Li donem a continuar, l'aspecte fosc o l'aspecte clar. Jo us recomano l'aspecte clar si no esteu acostumats al fosc, perquè el fosc és per baixa luminositat, o si no podeu posar de forma automàtica, cada dia es fiqui en clar i a la nit que es fiqui fosc. Jo ho tinc així en automàtic perquè és més agradable. Li donem a continuar, després hi ha el del zoom a pantalla, que és per si voleu tenir les aplicacions més grans. Després també si voleu a opcions li podeu expandir el tamany de la lletra, si voleu. I ja està, i ja estem a l'iPhone. El més important, quan estem amb un iPhone que no té el botonet, que molts m'ho pregunteu, és saber com funciona. És molt senzill, tot funciona amb gestos. És a dir, tu obres una aplicació, selecciones l'aplicació que vols i després aquí sota apareix una barreta, que és com el botó. Bàsicament aquesta barreta ens indica que des d'allà, si llisques cap amunt, se tanca l'aplicació. I si us hi fixeu, fem així, i ja està, i es tanca l'aplicació. Després també hi ha una opció que bàsicament, si tu vols, si tens diverses aplicacions obertes, m'ho invento, per exemple, tenim 3, si llisques des de baix fins a dalt i mantens pitjat, al mig, se t'obren les aplicacions que tenies obertes i aleshores les pots acabar de tancar del tot. I d'aquesta manera les tanques del tot i el telèfon va més lleuger, no? Aleshores, què és el principal, no? El principal és que sapigueu, sobretot si sou nous amb el tema de l'iPhone, és que per instal·lar aplicacions heu d'anar a l'App Store. L'App Store és com el Google Play, que bàsicament és el lloc on nosaltres podem instal·lar-hi totes les nostres aplicacions. Després, aquí a vegades, quan és al principi, sobretot ens surt això de permetre la ubicació. En aquest cas li diem, jo sempre recomano posar permetre quan l'aplicació estigui en ús. Algunes aplicacions necessiten la nostra ubicació per poder treballar. Per exemple, si tu vols fer servir el Google Maps o l'aplicació de Wallapop, necessites donar-li la ubicació perquè tu sàpigues quins llocs tens al voltant o on pots accedir o les rutes, etc. No és algo que ningú està buscant la teva ubicació. En aquest cas, si volguéssim instal·lar una aplicació, hem d'anar aquí baix a buscar i a dalt a la barreta del buscador posaríem, per exemple, WhatsApp. Posaríem el WhatsApp i si t'hi fixes, com que jo ja tenia l'aplicació WhatsApp instal·lada, simplement li donem el nuvolet aquest i se'ns descarrega. Si és la primera vegada que tens una ID, és probable que tinguis que revisar la teva ID. Què vol dir? Que quan te demani, per exemple, la verificació de tu ID, l'únic que has de fer és mirar el teu mail, un codi que t'han enviat i després acabar de ficar les teves dades com nom, cognoms, carrer i tal, i d'aquesta manera ja podràs instal·lar aplicacions, perquè si no, no et deixa. Un cop instal·lada l'aplicació, o li dones a obrir des d'aquí, o bé, si no, li dones aquí, que ja estaria instal·lada, i ja podries configurar el WhatsApp. Aleshores, per modificar el que és l'inici de la pantalla. Si us hi fixeu, aquí baix tenim 4 aplicacions que són telèfon, Safari, iMessage i Apple Music. En aquest cas, si mantenim pitjat aquí, per exemple, ens surt una pestanyeta que és editar la pantalla d'inici, que es fiquen les aplicacions a tremolar i les podràs esborrar i treure. Sota els que prefereix tenir el WhatsApp en el que és la pantalla d'inici, li aniríem a editar pantalla, arrosseguem la icona i després arrosseguem el WhatsApp aquí. I aleshores, si toquem a la pestanya de fet o a qualsevol part de la pantalla, se'ns treu aquest mode d'edició de pantalla i aleshores aquí ja podríem començar a treballar.
A part d'això, una de les innovacions que té iOS 14 és que ara ens permeten afegir-hi també coses bastant guais, com ara el tema dels widgets. Els widgets són com una espècie de finestres flotants que el que ens mostren són la informació de forma directa i d'aquesta manera no hem d'anar a una aplicació en concret. Us ho mostro. Si ens movem per les diferents parts del sistema, tenim la part de la dreta, que és el tema dels calaixos d'aplicacions, que se'ns filtren de forma automàtica, i després amb els widgets, com us havia dit abans, si anem a l'esquerra de tot, aquí se'ns mostren els widgets del temps, calendari, una miqueta el mapa, la bateria, el tema de la borsa, això ens ho podem configurar. Aquí, per exemple, podem editar els widgets que apareixen o, inclús millor, podem afegir-ne widgets a la pantalla d'inici, com us havia dit abans. Mantenir pulsat sobre alguna aplicació, en aquest cas, per exemple, configuració, mantenir pitjat i li diem editar la pantalla d'inici. Aquí dalt a l'esquerra, si li donem el signe més, li podem afegir widgets. I en aquest cas m'agrada molt el tema del temps i li podria, si volgués, afegir el widget del temps o, per exemple, aquest que també està bastant bé, que és una pila intel·ligent, que bàsicament és una sèrie de diferents widgets que puntualment es van canviant de forma progressiva i ens mostren informació. Si volguéssim aquest, simplement hem de clicar, el mantenim pitjat i l'arrosseguem a la zona on ens agradaria tenir-lo. Si el vols tenir aquí dalt, doncs l'arrossegues i el deixes aquí dalt i després li donem a fet. I aleshores, si t'hi fixes, clar, queda un inici de l'iPhone una miqueta més agradable perquè ja tenim les aplicacions que ens interessen i, a més, també tenim les diferents informacions que volem. Per exemple, l'aplicació més recent que hem fet servir, el tema del temps, el tema del calendari, i podem afegir-hi esdeveniments, vull dir que està bastant guai, no? Després, si voleu, també hi ha l'opció d'afegir aplicacions totes en un grup en concret a l'inici, doncs en aquest cas, si nosaltres volguéssim l'aplicació de borsa, per exemple, li donem a editar pantalla d'inici i l'arrosseguem a sobre d'Apple TV, per exemple, se'ns fa com un doble clic i aleshores podem fer una carpeta i li podem posar nom, doncs per exemple, coses d'Apple, per exemple, i afegiríem coses d'Apple, li donem OK i ja està. I ja tenim una secció especial on nosaltres podem anar apilant les aplicacions com volem, no? Després, aquí ja vosaltres us ho podeu configurar com voleu, de fet ja sabeu com fer servir l'iPhone, com configurar les aplicacions, com ajuntar-les, com instal·lar-les, però ara us ensenyaré el més important, que seria el tema de si us roben a l'iPhone, el tema de l'espai en el núvol, això on te trobeu lo de l'aire i tot això? Doncs en aquest cas ho trobem a dalt de tot, on te posa el teu nom. En aquest cas posa Guillem Cortés, que és el meu nom. Si ens apropem a la secció de l'iCloud, aquí és on te podeu veure tot el que teniu en el núvol. Jo en aquest cas tinc 200 gigas perquè també ho comparteixo amb familiars meus i allà compartim tota la informació a nivell de fotografies, vídeos, contactes, calendari. Si ho veieu, aquí sota posa apps que utilitzen iCloud. Mail, contactes, calendari, recordatori, Safari, una miqueta ens guarda tot. I això què vol dir? Que si mai passem d'un altre iPhone o un altre Mac o un altre iPad, tota la configuració de les aplicacions també estarà en l'altre dispositiu. Què vol dir? Que si jo normalment veig La Vanguardia des de l'iPhone i si directament ho vull veure des de l'iPad, doncs segurament només afegint la paraula van ja em sortirà La Vanguardia en el navegador. Això és el que us vull dir, que tot estarà sincronitzat. Després, si ens anem aquí baix, tinc tots els meus dispositius, els meus iPhones, el meu iPad, el meu Mac, Una miqueta més endalt tenim l'opció de buscar i aquí és on teniu l'opció de buscar l'iPhone. Aquesta opció és molt important més que res perquè és l'opció que ens donarà aquest avantatge de saber on està el nostre iPhone constantment en el cas de perdre o de robatori. I a més, l'opció de buscar l'iPhone està disponible des de qualsevol dispositiu, entrant directament a iCloud.com i des d'allà vosaltres podeu accedir i és molt fàcil. Recordeu que sempre podeu canviar la ID d'Apple, sempre podeu ficar-li un correu diferent, que sigui un correu que feu servir activament, com ara un Gmail o així. Si tens un mail d'empresa o un mail de l'escola, sempre podràs canviar el domini, és a dir, el nom del correu, per un altre. Espero que us hagi agradat el vídeo, que ja sapigueu més o menys com funciona l'iPhone i si estaves pensant de comprar-te l'iPhone que ara no et quedi cap dubte i si tens qualsevol dubte vens a botiga i t'ajudarem encantat. Doncs au, que vagi bé, fins al següent vídeo.